Bon dia, benvinguts a la Biblioteca Valenciana. Com que l'Església està de gom a gom, us demane la vostra col·laboració per a mantindre el silenci. Gràcies. Benvinguts a l'encontre amb Silvestre Vilaplana. Avui, com vos dic, sou molts i molts centres i són el Col·legi Bamar d'Alfafar. Podeu aplaudir. Lies Biar de Biar. Lies Llombay de Borriana. Ies Comarcal de Burjassot. Ies La Serranía de Xelva. Ies Alcalans de Montserrat. Ies La Canal de Petrer. On estem? I Col·legi Jesús i Maria de València. Bé, ja, comencem. Per a presentar a Silvestre tenim la col·laboració de Sabina Cendra, que ara vos parlarà. Després Silvestre vos dirigirà unes paraules i després passarem a les preguntes. Qui vulgui preguntar, calce la mà, Isabel li portarà el micro i quan aneu a preguntar, vos alceu, digueu el vostre nom i el del centre i feu la pregunta. Pues anem a començar. Sabina. Bon dia. Se m'oferí la possibilitat d'estar així al costat de Silvestre Vilaplana i presentar-lo a tots vosaltres. Els primers instants foren d'alegria, d'il·lusió, però pocs minuts després m'adoní que era un irresponsable, perquè eren tantíssimes les coses que es podien dir d'un escriptor com ell que de segur no sabria sintetitzar allò més interessant, allò que m'agradaria transmetre-vos, i a la fi vaig pensar que quan un escriptor t'apassiona no és difícil parlar d'ell. Silvestre Vilaplana nasqué allà per l'any 1969, a la ciutat d'Alcoi, i visqué, com ell ha dit, en diverses ocasions, envoltant de llibres, i d'ahir el seu amor per la literatura. Aquesta circumstància fou clau perquè des de molt jove, amb 15-16 anys, tingué la temptació d'escriure. La poesia fou el gènere que en un primer moment el captivà. Allò se sentí còmode en els seus inicis. La seva producció poètica ha estat extensa i plena de reconeixements. La Senda de les Hores, Premi de Poesia de l'Ajuntament de Benissa, Aigües de Clepsidra, Premi Paco Mollà de l'Ajuntament de Petrer, Calendari de Silencis, Premi Nacional Miguel Hernández, Un altre silenci, Premi Martí i Pol de l'Ajuntament de Roda de Ter, entre d'altres. Podríem afirmar, per tant, que Silvestre Vilaplana prové de la poesia, però molt prompte tingué la necessitat de crear històries i donar vida als seus personatges endinsant-se en la novel·la. Primerament en la novel·la per a joves, amb La mirada de l'Arrac, Premi Narrativa Jove 1998, Els dimonis de Pandora, finalista Premi Bancaixa, Resurrecció, Premi Samarruc, Les urpes del diable, entre altres. Més tard, s'endinsant la novel·la per a adults, en obres com L'estany de foc, Premi de Narrativa Blai Blerber de l'Ajuntament de Xàtiva, El quadern de les vides perdudes, L'espill del temps o Un sepulcre de lletres minúscules. A més, ha publicat alguns articles i contes en revistes i en reculls i ha participat en l'elaboració de diversos guions per a la televisió. Silvestre Vilaplana sap establir una relació de poder i dependència entre narrador i lector. Aquesta és la màgia de la seva literatura. Una literatura que atrapa, que ens atrapa perquè en moltes de les seues novel·les sorgeixen personatges que són persones que veiem pròximes, que els podem reconèixer en la societat, en el nostre propi entorn, i aquest fet agrada als nostres alumnes.
I és tan complicat abocar-los a la passió per la literatura, el plaer per la lectura, a saber gaudir amb una novel·la que a més té la connotació de ser obligatòria. Amb Silvestre Vilaplana aquesta tasca és fàcil. Els alumnes gaudeixen amb les seues novel·les de caire històric, com Les cendres del cavaller, amb les de caire negre o policià, com La mèdium, Resurrecció, o de denúncia social, com Els ossos soterrats, perquè en totes elles combina perfectament la cura estilística, el lirisme, amb la senzillesa narrativa. S'ha comentat per alguns crítics literaris que per aquesta combinació s'entreveu un novel·lista amb ulls de poeta o un poeta que sap treballar de novel·lista. La caracterització dels seus personatges és exquisita, malgrat siga amb poques pinzellades. Trobarem, per tant, el misteri, la fantasia, les referències històriques i la investigació en un sol escriptor. Vilaplana ha dit en més d'una ocasió que li agraden els personatges al límit i li atrauen els sentiments intensos. I aquest mateix gust comparteixen els jovens, els nostres alumnes, i pot ser el seu ofici de docent li hagi fet entendre'ls i per aquest motiu sap atrapar-los i endinsar-los en la seva ficció. Per ser un bon escriptor, primerament has de ser un enamorat dels llibres, de la lectura, i Silvestre Vilaplana ho és. A més, aquesta estima està reflectida constantment en les seues novel·les. L'aparició de llibres al costat dels morts, en llibres amb perfum de sang, una confidència en una biblioteca en el Triangle Rosa, un vell llibreter d'una llibreria de llibres de mitologia en Els dimonis de Pandora, l'obsessió de la Santa Inquisició per un llibre preservat en secret en l'Estany de Foc, o un vell, antic conserge d'una biblioteca es veu obligat a vendre tots els seus llibres en el quadern de les vides perdudes. Els llibres són fidels amics, que quan els coneixem s'arriben a estimar i quan els estimem no els podem abandonar, no els podem oblidar, i aquest és el nostre propòsit com a docent, que els nostres alumnes arriben a estimar-los. I pense sincerament que tu, Silvestre, tens la missió de fer que els estimen amb les teues novel·les, amb les teues paraules deixades caure en un full en blanc. Aniré finalitzant aquesta presentació llegint-vos un poema del poemari La senda de les hores, on vegem com ens passa el temps lentament i alhora ràpidament, i aleshores no podem deixar d'assaborir-lo glop a glop. Caminaré lentament cap al sepulcre. Em seguiran les fulles seques de la tardor, amb la música trencadissa dels senyors. Quan m'aprope als verals floris del camp, respiraré l'olor dolça de les coses inerts i pensaré, confortat en els vells amics i en les infanteses esborratjades que compartíem. Després, oblidaré les hores obligades i amagaré amb un somrís les velles llàgrimes que ningú em feu besar sobre l'arena. Es pondrà el sol i la caronaré amb tendresa. Gràcies i enhorabona, Silvestre, per la teua feina d'escriptor, per la teua feina d'ensenyant, per ser impulsor de la nostra llengua, per ser defensor d'una cultura pròpia, per tots els èxits que has tingut i per tots els veniders. I et pregaria que no deixares d'acaronar-nos amb tendresa, com deia el teu poema, en les teues novel·les, amb les teues paraules. Gràcies. Bé, bon dia a tots. En primer lloc, donar-vos les gràcies per haver assistit avui així a parlar una estona de llibres amb mi, agrair a la Biblioteca Valenciana la invitació i agrair també a Sabina Cendra les paraules tan xules que ha dit. Gràcies. Bé, m'han dit que tinc poc temps per a parlar i això em dificulta les coses perquè jo soc molt parlador i tinc moltes coses a contar. M'han dit que tinc uns 5 minuts per a contar-vos alguna història perquè després sembla que teniu moltes i moltes preguntes. Això m'han dit, no sé. No passa res, si no les teniu jo me les faig i me les conteste, no hi ha problema. A veure, què us conta en 5 minuts? Doncs en 5 minuts o 10 minuts us conta poca cosa. D'entrada, si voleu us explico com vaig començar amb això del món d'escriure llibres, perquè bé, més o menys vaig començar quan tenia la vostra edat. Jo suposo que en aquesta sala enorme plena de gent hi haurà molta gent que escriu, encara que sigui en secret.
Ara no m'ho direu, però suposo que sí, estic segur. Perquè, a més, jo coincidisc amb molts autors i tots estem en aquesta època dels 14, 15, 16 anys, que va ser l'època en què es vam iniciar a escriure. En el meu cas, jo ho explico molt fàcilment. No va ser una cosa d'aquesta, una il·luminació mística, no va ser res d'això. Va ser simplement que em vaig enamorar. Jo anava al col·le, jo soc del sistema antic, aquell de la prehistòria de la EGB, com els vostres pares, sabeu que allò era fins a 8è, quan era 6 anys de primària més 2 més, i després anaves a l'institut. Doncs bé, jo anava a un col·le d'aquells que avui en dia en diuen segregats, o sigui que érem tot tios, que era una cosa horrible, 50 tios en classe, tota la vida. I quan vaig arribar a l'institut, hosti, no sé si pot dir hosti, però jo ho dic moltes voltes, per primera vegada hi havia xiques allà a classe. Imagineu, clar, ja ho sabeu, com tercer de l'ESO, les hormones que no us dic com estaven exaltades, no cal que us mireu-vos entre vosaltres, i per primera vegada tenia companyes a classe. I jo, clar, jo em vaig enamorar de totes. Però el mateix dia de totes, no? I va ser la primera vegada que vaig decidir que, bueno, no vaig decidir, simplement va arribar la primavera en el Corte Inglés i vaig dir, hosti, faig un poema d'amor. I me'n recordo molt que vaig fer el primer poema d'amor de la meva vida, horrible, però que a mi m'encantava, perquè eren aquelles coses que dedicava a les xiques que m'agradaven. Durant tota la meva adolescència vaig fer això, poemes d'amor, d'amagat, jo escrivia d'amagat, com molts de vosaltres, que anaven així, vull dir, quan eixia amb alguna xica deixava d'escriure, ja no m'interessava, quan m'abandonaven, que sempre m'abandonaven, tornava a fer un altre poema d'amor d'aquells molt tristos de mare abandonat. Durant la meva secundària vaig dedicar a això, a escriure poemes d'amagat, i en la universitat també, vull dir, entre festa i festa, allò que fan les universitats, ja ho sabeu, doncs també quan arribava a casa escrivia alguns poemes. Però era una cosa d'aquells de teràpia, escrivia per a mi, no per a publicar. Fins que no vaig acabar la carrera, jo soc llicenciat en filologia, no vaig plantejar mai allò de fer públic el que escrivia, no? I ho vaig fer quasi per necessitat. Vaig acabar la carrera, vaig acabar la beca. No tenia ni un duro, no tenia faena. I vaig pensar, mira, agafo uns quants poemes d'aquells que tinc jo per casa, els més xulos, es presento un premi i guanyo diners. I no demane diners a casa, que em feia un por de vergonya. I vaig fer això, vaig agafar els poemes que més m'agradaven, els vaig presentar a un concurs i vaig esperar a veure si guanyava. Jo no sé si heu participat mai en cap concurs, us espereu a Masterchef o espereu una cosa d'estes, però és una cosa que hi ha un dia que tens la resolució del jurat. Jo me recordo molt del primer poemari que vaig presentar, no perquè vaig guanyar, sinó perquè vaig perdre. I em va explicar molt com és possible que he perdut, això és boníssim, era horrible, però jo em pensava que era molt bo. I aleshores em vaig dedicar a escriure d'una manera més professional, més seriosa, i vaig començar a guanyar premis de poesia, i n'he comentat uns quants, que és molt xulo, no només pel premi, sinó perquè és una sensació un poc estranya quan tens un llibre amb el teu nom, i hòstia, sóc jo, he fet el llibre jo. Jo estava content, no us dic res, la meva àvia totes les setmanes portava el llibre a la perruqueria a ensenyar a les abueles, mira el meu net que ha fet un llibre. Doncs això. Soc professor de secundària també, i com la majoria dels professors de secundària ens dediquem a torturar els nostres alumnes fent-los llegir un llibre cada trimestre, a que sí? És que som dolents, Bé, doncs jo també ho faig això, també torture i torturava els meus alumnes, i un dia vaig pensar, a banda de torturar-los en els llibres dels altres, per què no faig un llibre jo per als meus alumnes? I va ser així com vaig començar a escriure. La primera novel·la que vaig fer, que va ser La mirada a l'arrac, que és una novel·leta molt senzilleta, que és una novel·la d'aventures. Ui, mira, fem un canvi. I em vaig enganxar a escriure novel·la. Però quan escrius novel·la és que tens el poder. Pots fer el que et doni la gana, per molt bèstia que siga. Si un dia estàs de mala llet i vols matar, mates. Si un dia estàs content, doncs pots fer una història d'amor preciosa. Pots inventar uns mons meravellosos, pots crear personatges, pots assassinar gent cruelment, pots, no sé, rebentar-li el cap a una persona, pots apunyalar-lo, i saps què? Et donen un premi literari, però un premi per això. Jo us dic que vosaltres esteu ara en una època de la vostra vida que teniu molta creativitat, i és un moment, mira, estic segur que teniu 1000 pensaments, 1000 històries, 1000 paranoies que us passen pel cap,
i que estic segur que amb elles podríeu fer unes històries, unes novel·les meravelloses. Doncs jo intentes fer això. O sigui, agafa uns personatges, intenta crear unes situacions i juga una miqueta amb el lector a passar-ho bé. De fet, jo faig poesia, faig novel·la d'adults, faig novel·la per a joves, i acabo, però és que teniu moltes preguntes i em ho negaran. Però, mireu, escriure per a gent com vosaltres és la cosa més difícil que n'hi ha. Mira, si fas novel·la infantil, quan éreu xiquets, ho recordareu, tot us fa gràcia. Vull dir, a veure, no sé, la història d'un caragolet que coneix una flor però s'han enfadat perquè hi ha un núvol que no plou i no sé què, i tu estàs llegint això amb 8 o 9 anys, que bonic el caragolet, la floreta. Segur que a casa teniu llibres d'aquests que us encantaven i que són una parida immensa, però quan éreu xiquets us enamoraven. Quan sigueu adults, i algun dia ho sereu, suposa, i llegiu llibres, el lector adult és molt agraït perquè comença a llegir una novel·la, passen 30, 40 pàgines i si no hi ha gran acció, doncs no passa res. El lector adult s'espera i té confiança en l'escriptor i diu, bueno, ja millorarà això, ja anirà funcionant. Però vosaltres, que esteu en una edat enmig, ahir entre els 12 i els 18 anys, sou els més punyeteros del món. D'entrada perquè, clar, en moltes ocasions no llegiu perquè voleu, llegiu perquè hi ha uns senyors, unes senyores, professors i professores que us diuen, ixe llibre. I això ja és suficient per a odiar el llibre, a l'autor, al professor i a l'univers sencer. De manera que cada vegada que intente construir un llibre per a vosaltres, tingui en compte molts elements. D'entrada, mira, la primera cosa que soleu fer quan us donen un llibre és mirar quantes pàgines té. Val, sí. Com supera les 150 o les 160 pàgines, és un drama. És impossible de llegir. Doncs bé, clar, d'entrada, quan fas una novel·la per a gent com vosaltres, intentes que els llibres no tinguin moltes pàgines. Sobre això, un parèntesi ara que no en sent ningú. Us enganyen. Les editorials us enganyen. A veure, quan la profe us diu feu un treball de 10 pàgines i en teniu 8, què feu? Exacte, poses la portada, augmentes la lletra, augmentes la distància. Doncs bé, mireu, les editorials fan el mateix amb vosaltres. Saben que una novel·la que supera les 150-160 pàgines no la voleu. Què fan ells? Redueixen la lletra. Pringats, us enganyen. Bé, segona cosa que intento fer quan faig una novel·la per a vosaltres. Mireu, la primera cosa que fa un bon alumne quan li manen un llibre i ha de començar a llegir un capítol és mirar quantes pàgines té el capítol. Com supera les 4 o 5 pàgines torna a ser un drama. De manera que jo quan escric intento escriure capítols curts, perquè així el lector diu, mira, va, 4 paginetes, comença a llegir-me la història. Però cada capítol jo el penso d'aquesta manera. Normalment una història hauria d'anar així. Comença la història, el capítolet, hi ha un conflicte i el conflicte es resol. Jo el que intento fer és, comença la història, hi ha un conflicte i quan comença el conflicte talla el capítol. De manera que si vols saber com continua, has d'anar al capítol següent. Que dius, bé, mira, 4 pàgines, molt llics també. Però faig trampa també jo. El segon capítol no continua el primer. El segon capítol intenta trenar 2 o 3 històries en què la història comença, arriba al punt culminant i tallem. De manera que si vols saber com continua el capítol 1, te n'has d'anar al 3. Capítol 3, què fem? Tenim el punt elevat, baixem la història i la tornem a pujar. De manera que tens un cert interès per continuar llegint. Bé, això és la teoria que estic contant-vos. Ara fes això durant 30 o 40 capítols a aquest ritme. Però la idea, encara que no ho penseu, i ara avui hi ha gent que ha vingut a odiar-me en proximitat perquè li han manat llegir un llibre meu, us asseguro que en general els autors intentem que no us avorriu massa llegint les nostres històries. Especialment, com us deia, els autors de novel·la per a joves que sou el públic més exigent i més punyetero. Abans que m'ho neguen, en calle. Com que sé que teniu moltes preguntes i ara això que va molt xulo perquè li dieu a Isabel que voleu parlar, ella us dona un micro, s'alceu així, tot el món us mira i és molt pel·liculero, us farà gràcia. Si voleu comencem amb les preguntes i si no, jo com tinc molt de rotllo puc estar així parlant 2 hores. Recordeu que soc profe, que jo puc començar a parlar ara i acabar a les 4 de la vesprada.
Allí tenim Isabel, quan vulgueu, aixequeu la mà i arrenquem. Quan vaig a Isabel, vos alceu, dieu el vostre nom, el centre i feu la pregunta. Carla Valero i és Alcalans. Vostè ha dit que quan era jove escrivia segons els seus sentiments. I jo voldria saber que ara què és el que l'inspira a escriure. Molt bé. Tenint en compte que en la majoria de les meues novel·les mate gent, no sé si els meus sentiments són molt per explicar-los, però mira, normalment quan fas una novel·la intentes fer una novel·la que a mi personalment em resulta atractiva, o pel tema, o per la situació, o pel que siga. Pensa que quan fas una novel·la estàs molt... Ui, he tirat el cartell. Estàs molt de temps amb ella. Vull dir, potser vosaltres llegiu la novel·leta en què? En 4 o 5 hores, no n'hi ha més. Però el procés de creació d'una novel·la són anys perquè vosaltres llegiu aquestes 4 o 5 hores. Te ho explico en un momentet. Mira, normalment hi ha una novel·la que siga com les vostres, juvenils, el temps d'elaboració són uns 6-8 mesos. Penso que jo tinc una doble o triple vida, vaig de matí a fer classe, suspenc a la gent i quan tinc temps lliure em dedico a escriure. Uns 8 mesos. 8 mesos agafes la història, la deixes descansar, la reprenc 4 o 5 mesos més tard, la corregisc, la torno a deixar descansar. Així unes 4, 5, 6 vegades, depèn de la novel·la i de com siga de llarga. Quan veus que està bé, la presenta a una editorial o a un premi literari. Imaginem que l'editorial diu sí, ens la quedem, fes-li una miradeta, la tornes a corregir i la tornes a enviar. L'editorial el fa les galerades de la maqueta, és allò que, com si fos una fotocòpia del llibre, sabeu que al final de vegades hi ha guionets i aquestes històries, el fa la maquetació, te la dona, tu corregis la maquetació i ho tornes a donar. Ells introdueixen els canvis, ho tornen a donar, tu mires els canvis i ho publiquen. Des que tu has pensat la història fins que la història hagi publicada, potser han passat 2 anys, tranquil·lament, o 3. Mentrestant, aquesta història l'has corregida 10 vegades com a mínim. I és una cosa que ho comentava abans en els profes. Mireu, quan el profe o la profe de torn us diu esta redacció me la tornes a fer i me la tornes a donar, veritat que fa una ràbia de morir-se? Doncs imagineu que en compte d'una redacció d'una pàgina és una redacció de 160 pàgines i en compte de fer-la una vegada la refàs 10 vegades. Enteneu com acabes de fars els teus llibres? De manera que jo us explicava abans als profes, quan publica una novel·la ja no me la torna a mirar, ja la deixa allí i ja, si està malament passa d'ella, perquè acabes odiant els teus propis llibres. Sobre la pregunta que feies sobre els meus sentiments a l'hora d'escriure, mira, no ho sé, en tots els personatges poses part de tu mateix, no? I no és tant, en poesia potser és diferent, però en narrativa no guia tant per el que sent. Sí que és cert que mata molta gent, i no sé si mata molta gent perquè a veure, ara us emportaré una mala imatge de mi, els 400 que esteu així. Jo sóc una bona persona, és de veres, però quan escric, hosti, tinc tendència al crim, a matxacar i tal. Jo tinc una teoria sobre això, en tinc dues. Una, que hauré d'anar al psiquiatre un dia d'aquests. I dos, que això em passa perquè, clar, jo soc profe, i no tire mai a ningú per la finestra. Encara que de vegades tinc ganes, els profes m'entenen. Jo crec que en classe aguante, vaig a casa i em poso a assassinar gent allí a matxacar-los. Així que jo us dic als meus alumnes, el dia que jo no mate gent en els llibres, espanteu-vos. Perquè pot ser, en compte de la ficció, passi a matar gent en la realitat. Però de moment mantinc l'equilibri. O sigui, soc bona persona menys quan escric. Porteu-vos bé, Sí. Hola, jo sóc Marta i vinc de l'IES Viar i m'he llegit la Medium i volia saber com t'has pogut informar per a fer un llibre de fenòmens paranormals, si has viscut alguna experiència. Disculpa, parla més lentament, és que així, com hi ha reverberació, costa entendre't. Que volia saber com t'has pogut informar per a fer un llibre de fenòmens paranormals, si has viscut alguna experiència similar o has conegut alguna mèdium.
Molt bé. No, experiències paranormals, bueno, en classe en tinc moltes, perquè els alumnes són del port, però en general no en tinc. No, saps què passa? Mira, en tot llibre t'informes de tot, i és cert que hi ha un període abans d'escriure, de buscar en llibres, de buscar idees, de buscar molt. En el cas de les novel·les aquestes esotèriques de port, el problema està a crear històries no repetides. El món del terror, de les històries de terror, és molt limitat, de manera que és difícil eixir-se'n de l'habitual. Per exemple, històries de vampirs. Vull dir, les històries de vampirs ja estan saturades, és molt complicat fer una història amb un tio que el mossega el coll perquè ja saps com funciona la història. Si fins i tot si llegiu ara els llibres aquests de Crepúsculo, els vampirs han decaigut molt. Vull dir, ara ja s'enamoren i són així com descolorits, no sé. Has de buscar coses diferents. I a mi, en la Medium, m'agradava el punt aquest de diferència. Vull dir, els que no sabeu de què va la història, capítol primer, m'agrada molt el principi, una xiqueta de 4 o 5 anys que de moment es posa a plorar i diu, ai, el papà es morirà. El papà es morirà, però com que el papà es morirà? El papà no es morirà, el papà és un home fort, jove, no es morirà. La xiqueta convençuda que el papà es morirà. Els pares miren a la xiqueta un poc raro perquè diuen, la xiqueta ja està sempre assegut rareta. La castiguen, la miren a l'habitació i ella la xiqueta acariciarà a son pare perquè sap que evidentment l'endemà morirà. La xiqueta té el poder de saber quan mor la gent. I m'agradava perquè generava molt mal rotllo això, que una xiqueta petita fora capaç de saber quan mor la gent. A partir d'ahir tens els personatges i generes hipòtesis a veure com funciona. Moltes vegades el que fem els autors és jugar amb personatges en situacions i elaborar hipòtesis sobre què passarà. I això de les hipòtesis és una cosa que fem tots els dies. Vull dir, no sé, abans de vindre vosaltres ací, esteu pensant, mira, ens han entregat el rotllo del llibre, ara ens traguem el rotllo de l'autor. Hi ha gent que està pensant, avui dimecres ma mare macarrons. Molts esteu pensant en el cap de setmana. Vull dir, al llarg del dia fem mil hipòtesis sobre què ens passarà després. El que fem nosaltres bàsicament és això, agafem uns personatges, busquem una situació interessant, generem una sèrie d'interrogants i a partir d'ahir generem hipòtesis sobre què pot passar. Amb la Medium funcionàvem així. Vull dir, un personatge que és una xiqueta petita que sap predir quan morirà la gent. Què pot passar? I jugues amb els personatges. Enrique Ginés, Centre Col·legi Ferran el Catòlic Jesús Maria, Col·legi Jesús Maria Carrer Ferran el Catòlic, i la meva pregunta era, quan termines un llibre, comences immediatament el següent, i si no, què és el que et dona la motivació? Molt bé, mira, això ha anat canviant al llarg del temps. Al principi sí, quan acabava un llibre, de fet em jurava que mai més en feia un altre. A mi que em mana fer aquestes històries, que el fa amb el cap tant. Ara ja no, ara ja tinc que assumir que darrere un en va un altre, perquè sempre hi ha històries pendents. El que sí que intenta és anar canviant el registre. No sé, si fas una novel·la d'adults històrica, que necessites molta concentració, molta informació, molta recerca de treball, quan acaba això, me'n vaig a una juvenil en què puc començar matant gent, imaginant mons diversos i imaginant coses. Intenta anar canviant. Per dos motius. Un, perquè a mi també em permet oxigenar-me. Quan estàs en una novel·la i t'ho he explicat un parell d'anys i estàs quasi com obsessionat en el registre que utilitzes, en els personatges, en les situacions, i fer una cosa totalment distinta m'ajuda a esborrar i començar de nou. I també perquè em cansa de fer el mateix. Vull dir, penso que és una feina de molt de temps i el primer que m'he de divertir fent les coses sóc jo. De manera que intento anar canviant una cosa o una altra. No busque inspiració i decidir a veure què passarà. Al principi sí que em costava, però ara al contrari, ara tinc unes quantes històries que vaig ordenant-me. Ara he acabat aquesta història, quan acaba aquesta en començo una altra d'una manera distinta. Funciona així ara. Soc Marta del Col·legi Mamar i volia preguntar-te si havies pensat alguna volta en fer una segona part de La mirada de l'Asrac amb el seu descendent o de Els dimonis de Pandora, ja que la caixa queda oberta. Molt bé. Aquesta pregunta me la fan moltes vegades i m'agrada molt, perquè
sol acabar... Bueno, vosaltres perquè sou encara alumnes de tercer, quart, i encara veniu del món dels contes, aquells que acaben en un final feliç, amb una posta de sol, una parella agafant-se i anant-se. A mi m'agraden els finals oberts, val? I clar, els finals oberts convida a dues coses. Una, a que el lector acabi de refer com acaba la història, el lector pense, que això m'agrada molt, i una altra, a que penses, i això com continuarà, val? En general, no crec que faci segona part de cada d'aquestes històries que m'has dit a mi. No. Crec que les històries estan bé conforme estan. Tenen els punts descoberts i si en fer una altra, molta de la part d'intriga es perdria, perquè ja està molt resolta cap al final. Potser de la Medium és l'única història que potser faria una segona part, perquè la Medium està en un punt en què aquest personatge encara dona molt de si. La resta de les històries, per mi, estan acabades. Una altra cosa és que tu, si vols continuar-les, pots continuar-les. Ets lliure, no cobraré drets d'autor. Si a tu t'apeteix fer una segona part de La mirada o dels dimonis, pots fer-ho. Però jo crec que no. Jo crec que tinc històries més divertides i més interessants a contar que continuar una història en la qual ja sabem qui són els personatges i sabem el perquè de tot plegat. Hola. Soc Álvaro i soc del Col·legi Bamar. Aquí està la meva pregunta. És per algun motiu que tant La mirada del RAC com els dimonis de Pandora aparega el comissari Moreno? És real aquest personatge? Sí, molt bé. He intuït la pregunta. La pregunta va sobre el comissari Moreno, val? Molt bé. A veure, vol dir que ets un lector molt atent i té mèrit això, perquè mireu, mira que fer llibres i no he repetit mai un personatge en una història en una altra, però en aquestes dues novel·les és cert que hi ha un personatge que repetís, que és el comissari Moreno. Ho explique. La primera novel·la que vaig fer va ser La mirada de la RAC, que jo era molt innocent, era molt jovenet, i si algú mira la fotografia del llibre, tinc cabell, o sigui, imagineu-vos si era jove, i era molt innocent i vaig fer una història, no sabia fer-la molt bé encara. La qüestió, va ser una història de crims que passava al Coi, que és la meva ciutat, la vaig ubicar allí, i em feia falta un policia perquè hi havia una sèrie de robatoris i de morts, i vaig crear un policia un poc fascistoide, repugnant, que no m'agradava. I el vaig crear perquè venia bé. La qüestió que matant gent, aquest personatge es va salvar. La segona novel·la que vaig crear, que és Els dimonis de Pandora, que no té res a veure amb l'anterior, res, absolutament res, només que passa al Coi també, perquè em venia molt bé que passara a la meva ciutat, coneixia els ambients, coneixia els carrers, no m'havia d'inventar els espais, ja els tenia creats, tornaven a haver crims. I clar, ja tenia un policia creat, i mira, i el vaig aprofitar, però no era només per aprofitar-lo, sinó és que el vaig aprofitar per a matar-lo, perquè del primer llibre es va salvar, però del segon no podia salvar-se. Així que és cert que és un personatge que repeteix en dues novel·les, que no ha passat mai més, ni crec que passi mai més, però era pel pur plaer d'assassinar-lo. M'anomene Carla, del Col·legi Bamar. Si tornares a escriure ara La mirada de la RAC, canviaries alguna cosa o el deixaries igual? És bona pregunta, No ho sé. Mira, ja he dit abans, fa un momentet, que aquesta va ser la primera novel·la que vaig fer. Jo havia fet fins ahir poesia, havia fet contes, i de fet era molt innocent, i et diré una cosa, ara que estem així en confiança i no en sent ningú, quan jo vaig fer aquesta novel·la, normalment quan fas una novel·la la penses molt, l'estructures, poses, diguem, els pilars, i encara que al llarg de la novel·la modifiques coses, canvies les parets, l'estructura la mantens, saps d'on ixes, saps els punts de parada i saps on arribes. Quan jo vaig fer La mirada, no. Jo vaig posar el capítol primer, el cursor ahir a lo bèstia, vaig començar a escriure pi, a veure què hi ha. Clar, jo anava fent i va arribar un punt que la història, que és una història d'intriga, en diferents personatges, per al meu gust podia acabar-se de tres maneres distintes, i realment no sabia com acabar-la. Així que el que vaig fer va ser una cosa que no he fet mai més a la vida, però era molt innocent i us ho explique, és que, com que tenia tres finals possibles, vaig redactar tres finals.
i em vaig quedar en el final que més m'agradava. De manera que aquesta novel·la, en origen, sí que tenia dos finals distints a banda del que n'hi ha, però pensa que el final que vaig posar m'agrada i el mantindria, no el canviaria. Soc Ari del Col·legi Bamar i volia preguntar-te què consells donaries a una persona que vulgui ser escriptor o escriptora? Molt bé. Mira, d'entrada que escriga molt, que s'ho passi bé escrivint. De fet, escriure és una cosa fantàstica, jo fa molts anys que ho faig, em divertís molt, és una passió que dediques moltes hores, però que és un ofici que el dona moltes satisfaccions. A banda d'estar així avui amb vosaltres, però satisfaccions de crear històries, de crear universos, d'un element de màgia que té la literatura que no te la dona res més. Penseu una cosa, els personatges que els creadors generem, que ixen de no res, d'una conjunció de les nostres neurones, són personatges que vosaltres refeu 1000 vegades i personatges pels quals patiu, pels quals ploreu, pels quals sentiu. Això només ho dona el cinema i ho dona la literatura. En el cinema, per exemple, no sé, a veure, heu vist Titanic? Val, bueno, si és que no l'heu vist, spoiler, al final el vaixell s'enfonsa. Bé, és que... No, se sente. Si heu vist la pel·li, tampoc us perdeu res, però per això que us dic, mireu, el tema de la màgia i aquelles coses que t'aporta la literatura. Si heu vist la pel·lícula Titanic, hi ha una escena al final, vaig a contar-vos el final, així que s'aguanteu, que, a veure, el vaixell s'ha enfonsat, la xica està allà en una fusta, ell està baix, que diu que no caps, que tu mires la pel·lícula i dius, a mi em sembla que sí que caps, si s'apreten, però bueno, és igual. La qüestió, ell és una escena d'aquelles que sonen els violins de la música tan xula de Titanic, ell es mor, s'enfonsa, val? I al cinema hi ha molta gent que solta una llagrimeta. I dius, hòstia, per què plores? Vull dir, a veure, aquell personatge no va existir mai. L'actor, que és Leonardo DiCaprio, possiblement en el moment que tu estàs allí plorant per ell està en la seva mansió de Beverly Hills, allà en la piscina, fent-se un daiquiri envoltat de models. I tu estàs plorant per ell. Val? Però així i tot, per què plores? Doncs plores perquè has entrat en la història, perquè t'has emocionat amb el personatge, perquè t'has emocionat amb la situació. Doncs bé, aquesta emoció només te la pot aportar el cinema i la literatura, la ficció, les narratives. Això és bestial. Si tu aconseguissis com a autor que els teus lectors patisquen, que tu estigues llegint un llibre i estigues passant les pàgines ràpid perquè estan a punt de matar algú, que estigues patint perquè un personatge l'han matat o el sents malament per això és bestial. I aquesta màgia que tens tu creant personatges, creant situacions, només te la dona la literatura i el cinema. Però això, si vols escriure, doncs mira, passa-t'ho bé, crea molts personatges, arrisca't, crea situacions i a més inventa coses utilitzant si fos la realitat. No sé, mira, si odies molt a un profe, doncs és molt fàcil convertir-lo en personatge i assassina'l. Tu passaràs molt bé. Si estàs enamorat o enamorada, doncs, no sé que no és igual, però si t'agrada molt un xic o una xica i saps que no vas a menjar un rosco en la vida, doncs això no te'l menjaràs igual, però pots convertir-la en un personatge i seduir-la tantes vegades com vulguis. La literatura té màgia, pots fer tot el que vulguis, pots inventar-te mons que no existeixen, pots compartir els teus sentiments, pots compartir-ho tot. Si t'agrada escriure, divertís-te. Aquesta és la primera premissa. Després la resta ja vindrà. Hola, soc Cristina Marco de l'IESBIAR i volia preguntar-te que si alguna volta t'has agobiat o has tingut alguna crisi i has volgut deixar d'escriure. Si he volgut deixar d'escriure... No s'ha entès. Sí, val. A veure, crisis per deixar d'escriure. No. O sigui, a mi escriure m'agrada i crec que escriure tota la vida i és divertit, t'ho he explicat. Sí que és cert que, a veure, les novel·les no s'escriuen així tan fàcilment, tu pots escriure i ja està. Tens moments de bloqueig, moments que d'això te quedes en blanc i que dius, això no sé si ho trauré endavant. Ara ja tinc certa experiència i ja no em poso nerviós, vull dir, sé que és normal, que fas 40 pàgines, les 40 primeres molt ràpides perquè tens la història ahí molt efervescent i hi ha un moment que dius, i ara com continua, no sé si això funcionarà bé, no funcionarà bé, no saps si creus en la teva història. Superes aquesta fase i quasi al final
normalment torna a haver un altre moment de bloqueig quan estàs a punt de baixar la història. És normal, és lògic, vull dir que no és fàcil fer una història, jugar amb personatges, jugar amb moltes trames, jugar amb moltes ficcions, és habitual. Ara, d'això a pensar a deixar-me un no. Hi ha èpoques en què deixa d'escriure, que em dedica a llegir les coses que fan els altres, que també són fantàstiques, però jo crec que ha arribat a un punt que darrere una història en faig una altra. I al contrari, tant de bo podrà fer-ne més. Hola, soy Juan del ISVR y vull preguntar-te una cosa. ¿Vostè s'ha identificat en alguns dels personatges que ha creat? ¿Vostè s'ha identificat en alguns dels personatges que ha creat? Val, gràcies. No, a veure, gràcies per repetir-ho. Sabeu què passa? És que així fa com certa ressonància i es perden un poc les paraules. No sé si vosaltres també sentiu a mi en ressonància. No, això en sentiu bé. Bé, identificat amb algun personatge. No ho sé. Saps què passa? N'hi ha una miqueta de mi en molts dels personatges, en moltes de les coses que diuen, en moltes de les accions que fan, però jo no sóc un personatge de cap de les meves novel·les. No ho he fet mai. La meva vida no és interessant. O sigui, jo soc un profe normal, que vaig a classe, que tinc una vida d'allò més senzilla. I no crec que jo siga tan important com per a posar-me de personatge. Una cosa sí que faig, i també us ho comento sin confiança. Jo no em poso mai de personatges, però últimament sí que poso a algun amic de personatge. Faig el que es diu un cameo. Un cameo és un petit paper enmig d'una novel·la en què també es pot fer en les pel·lícules, Hitchcock ho feia, o si veu les pel·lícules aquelles de Torrente. Heu vist aquelles pel·lícules de Torrente? Sí, doncs Torrente, aquell senyor, si no les heu vistes no fa falta, posa els seus amics fent de personatges. Doncs jo alguna vegada ho he fet. Vaig començar com una broma de posar a un amic en una novel·la medieval, allí, que el lector normal no ho sap, però els de la colla sí que ho sabem, i va ser molt divertit perquè després es burlaven d'ell i riem d'ell i tal. I ara ho faig quasi sempre. De fet, ha arribat a un punt que els meus amics ja miren a veure qui hi ha dels personatges dins de la història. I jo m'he adonat que és bo, primera perquè jo em divertís fent això, i segona m'he adonat que ara els meus amics lligen els meus llibres. I no sé si es lligen perquè els agrada la meva literatura, que no ho sé jo molt, o en lligen per veure si estan ells com a personatge o està algun dels altres de la colla i així poder-se burlar dels altres. De manera que cada novel·la intenta posar algun petit personatge que és real. Però jo com a personatge no em veig. Què faria jo enmig d'una novel·la? No sé, la meva vida és molt normal, o més o menys normal. Javier Ruano, de IES La Canal, y del llibre del Triangle Rosa. Me extraña la trama del xicot i vull preguntar-li, és una trama inventada per vostè o és una experiència vivida? Molt bé, gràcies. La pregunta és molt xula. El Triangle Rosa, per als que no l'heu llegit, és un llibre que parla del descobriment de la sexualitat d'un adolescent que s'adona que és homosexual. És un llibre diferent, és l'últim llibre que he fet i és diferent. Vaig voler fer una història distinta per dos motius. Una, perquè has de provar coses distintes, no fer sempre la mateixa història, i és un llibre que és un poc especial perquè és l'única novel·la de la meva vida en què no he matat a ningú, que ja té mèrit no matar a ningú. Jo tinc tendència al crim, ja ho sabeu, i en aquesta història no. T'explico com és aquesta història, perquè a més és d'una experiència de classe, d'Ausiàs Marc. A veure, no sé si avui de primer de batxiller, però des de tercer també ho veu, Ausiàs Marc és un dels escriptors universals que tenim, més bo, més meravellós, més fantàstic, però és un escriptor que explicar-lo en classe costa. Costa perquè és un senyor medieval que té uns cultemes molt elevats, de manera que jo el que intento fer quan explica Ausiàs Marc a classe, en primer de batxiller, és deixar Ausiàs Marc de costat, d'entrada, i parlem d'amor. Ens parlem de les relacions amoroses que tenim, parlem dels problemes amorosos que genera una relació dia a dia, i després d'això ja ho lligarem en Marc. Molt bé, doncs fa 3 o 4 anys, parlant d'aquest tema, iniciant parlant-nos d'amor, allí uns en altres, un xic i una xica fan una confidència i la xica riu. Estem parlant de problemes de relació. I li dic a la xica, va, què esteu dient? Comenteu en veu alta. I la xica diu, no, jo si vol que t'ho comente ell.
I el xaval diu, no, és que estava comentant que això que estàs dient a mi no em quadra, perquè estem parlant d'un problema amorós, perquè a mi això no em va. Jo és que sóc gay. I jo vaig dir, no, bé, em va quedar un poc parat, vam continuar parlant del tema, però va ser una cosa que em va colpir molt. Primera perquè ell es va alçar tot valent i vaig dir, hosti, que valent eres en classe dir-ho, i em vaig sentir molt orgullós del meu alumne, i em vaig sentir molt orgullós dels companys, perquè a més era la meva tutoria, i cap d'ells va fer la risa estúpida de mira, saps? I vaig pensar, mira, aquest tio és molt valent, que he tingut molta sort, perquè està en un espai en què ha reconegut la seva homosexualitat sense cap problema i ho han acceptat molt bé, però quants d'altres adolescents estaran amb problemes, no? I vaig començar aquesta història com a profe, de dir, hosti, jo tinc alumnes, sabeu que, encara que no us ho penseu, els profes es preocupen per vosaltres, i possiblement és una de les feines més impressionants, ser profe, jo estic molt content de ser profe, cada dia que entres a classe és diferent, no saps mai que el trobaràs, tu saps on vols anar, però els alumnes han de saber la seva neurona com funciona. És molt important la nostra feina perquè treballem amb persones, no sou màquines, no sou un dia cada dia, sinó intentem connectar amb vosaltres, i vas començar com a profe de dir, bueno, a veure, quins problemes té un adolescent que es troba amb aquest problema. I vas començar a entrar en foros de l'internet a buscar informació sobre aquesta situació. Ja et dic, d'entrada, per a tractar amb els meus alumnes que tingueren aquesta situació. I em vaig adonar que no podia quedar-me ahí, que havia de fer una història amb un personatge que tinguera aquest problema, un personatge que no es reconeix a ell mateix com a homosexual i que no estava en un espai hostil davant d'aquest reconeixement. I d'ahir va eixir el Triangle Rosa. Però l'experiència no és meua personal, és dels meus alumnes, en tot cas. Pablo Díaz, de l'IES Comarcal, que Les Urpes del Diable està basat en la història real. Per què has elegit aquest tros d'història? Per què has elegit? Molt bé. Mira, t'ho explico. De fet, aquesta història va anar així. Jo volia fer una novel·la, aquesta és la tercera o quarta novel·la que vaig fer, una novel·la de crims en sèrie, però no volia fer una novel·la de crims en sèrie normal. Jo soc profe i en totes les novel·les intento ensenyar alguna cosa, no a matar, sinó a una qüestió de cultura. I aquesta història buscava un espai on posar-la, una història de crims en sèrie en moltíssima sang i aquestes històries. La qüestió, vas buscar un moment amb un personatge que és real, que és Arnau de Vilanova, que té una història real, que és la següent. Arnau de Vilanova és un escriptor, quan arribeu a primer de batxiller ja us l'explicaran, suposa, que és un senyor que té molts llibres, escriu moltíssimes coses, que està a París, i a París la Inquisició condemna els seus escrits. Cremen tots els seus llibres i ell, molt espavilat, deixa París i se'n va a Lleida on està el rei. En aquell moment, a Roma, mor el papa. Es tria un nou papa, sabeu això que es fa un conclave, es tria el nou papa, i la primera cosa que fa aquest nou papa és tirar al seu costat a Arnau de Vilanova. Això és real, estic parlant de dades reals, de llibre. Clar, i és prou sorprenent que un senyor acusat per la Inquisició estigui cridat al costat del papa. Però encara és més curiós que un any més tard, aquest papa, que l'ha quidrat, mor en circumstàncies molt estranyes. Arnau de Vilanova, això és cert, és acusat del seu assassinat, però el nou papa que entra li diu no passa res, tu no tens res a veure i te'n vas. Hi ha un any ahir de termini que vas dir, ostres, és el marc ideal per a, ja que diem abans de les hipòtesis, pensar què pot haver passat durant aquell any per a que un papa crida un heretge al seu costat. Quina importància té Arnau de Vilanova per a que el cridi el papa al seu costat. I per què un any més tard el papa és assassinat. I a partir d'ahir va néixer la història. Evidentment, amb molta recerca d'informació sobre l'època, sobre com es manejava tot, i també sobre els crims, perquè els crims són rituals basats en llibres sagrats. Però va néixer així. Hola, soc Karima de l'IES Llombai i m'he llegit el llibre de Les Urpes del Diable
I volia saber perquè el papa va cridar a Arnau de Vilanova si va ser ell l'assassí. A veure, si fem spoilers anem malament. A veure, de fet, abans de començar hem parlat amb els profes de no explicar finals, perquè hi ha moltes històries, de manera que en la mesura del possible les preguntes que no vagin al voltant dels finals, que m'agradaria respondre't, perquè si no rebente novel·les que no puc explicar. I sobre això, dues cosetes. Una, el que he dit abans, es basa en un fet real que passa que el papa crida al seu costat. Possiblement, si vols la versió real, és que Arnau de Vilanova era el millor metge que hi havia en el món en aquell moment i el papa va voler tindre al seu costat el millor metge del món. Val? Això és la realitat. Després la ficció ja saps que juguem una miqueta amb els personatges i generem altres històries. I no puc dir res més perquè si no rebentem el final. Val? Després si vols quan vingues t'ho explique. Hola, soc Marta, i volia preguntar que si existís el plom d'Alcoi que apareix a Els dimonis de Pandora. Molt bé. Sí, de fet, tot el que apareix a la novel·la, tots els espais, són reals. De fet, normalment ho intenta quan utilitza un espai qualsevol en una novel·la, intenta que els espais siguin reals. Perquè a més m'agrada barrejar elements de ficció i elements de realitat, perquè donen certa sensació més de credibilitat i de versemblança. En el cas dels dimonis de Pandora, tots els espais de la novel·la, tots, inclosos la creu aquella on està, la portada del llibre és real. Bé, la sang que hi ha a la portada no és real, però allò existeix. De fet, és habitual que hi hagi grups d'alumnes que vinguin al coll a fer la ruta dels dimonis de Pandora, és a dir, baixen al Museu Arqueològic, veuen els ploms que estan allí, que existeixen i és cert, són uns ploms escrits en escriptura íbera, que mai han sigut encara desxifrats, perquè no hi ha una pedra roseta, sabeu allò, un codi per a desxifrar aquest escrit, que per tant és un codi que genera cert, no sé, atractiu, perquè no saps què posa allí, i existeix tots els espais de la novel·la, tots els ploms, tot el que passa a la novel·la, això no, això és ficció, però la resta sí. Sí, sí. Queda temps per a dos últimes preguntes. Dos. Hola, me llamo Juanfran y soy de Colegio Mamar. ¿Has escrito algún llibre que per alguna raó t'agrada més que els altres? Un llibre què? Perdona. Torna a repetir. Repetir. No s'ha sentit bé. Un llibre que m'agrada més que els altres, és la pregunta. Val. Perdona, és que se'n malament. Mira, saps què? Tots els llibres m'agraden, perquè amb ells he passat molt de temps. Vull dir, hi ha un tòpic que diu que tots els llibres són com els teus fills, perquè, bueno, l'has parit tu, te l'has criat tu, i és cert, t'he explicat abans que amb cada llibre he passat un parell d'anys de la meva vida pensant-lo, vaig en el cotxe, vaig pensant què faig amb ell, vaig conduint i vaig a córrer, vaig pensant, formen part de mi els llibres i en ells hi ha part meua. En tots hi ha un poc de mi i me l'estime molt a tots. Sí que és cert que normalment els últims llibres que has fet se suposa que són millors, perquè a mesura que vas treballant la literatura se suposa que vas fent les coses més ben fetes, però de tots els llibres guardo un bon record i tots els llibres me s'estimen molt. No hi ha cap llibre especial que m'agrada molt, seria injust dir-ho. Marila Rubio, de IES La Canal. Com a curiositat, l'ús dels emoticons en el llibre del Triangle Rosa, com va sorgir? Molt bé. Mira, en el Triangle Rosa la idea era... Mira, ara que ja estem en confiança, hi ha gent que s'ha queixat de l'ús literari d'eixa obra, perquè primera hi ha emoticones d'aquelles de WhatsApp, perquè ells parlen per WhatsApp, i hi ha fins i tot més d'un taco per ahir, més d'un... i alguna referència sexual, més d'una, o dos, o tres, o 10. I mira, la idea era, en aquest cas, utilitzar-ho perquè són personatges joves que parlen entre ells
I suposo que quan parleu entre vosaltres, i també utilitzem 1000 vegades emoticones, utilitzem el WhatsApp com un element de comunicació bestial. I la idea era que la novel·la fora fresca, que tinguera aquest atractiu de la llengua tal com es parla. I és cert, t'ho asseguro que en algun lloc m'han cridat l'atenció. Recordo un institut, que té ningú s'enfada, que vaig anar a fer una xerrada i vaig a preguntar per la profe i estava allí esperant-me la madre superiora, perquè era un col·le amb una madre superiora, i abans d'entrar em va pegar un bonegó bestial per les qüestions sexuals, per dir, tia, pues, no haver-lo llegit. Però la idea era aquesta, que tinguera aquesta sensació de frescor, de llenguatge pròxim a l'alumne, que no fora un text amb descripcions elevades, amb coses serioses. Jo, en general, en les meves novel·les fuig moltíssim de les descripcions. Vull dir, si agafeu novel·les antigues, no sé, Jules Verne, les 4 o 5 primeres pàgines són dedicades a descriure l'espai, el lloc. Jo això no ho faig. Intenta que un personatge tinga 3-4 característiques que tu puguis dibuixar-te en la teva ment i comencem a arrencar. I en aquesta novel·la, inclús el llenguatge, volia que fos molt pròxima a vosaltres. De manera que l'ús d'emoticones de WhatsApp em venia molt bé. A més, crec que el contrapunt, inclús en els títols, d'utilitzar emoticones, ja m'agradava a mi també. Em divertia. De fet, ja et dic, el primer que s'ha de divertir quan fas una novel·la sóc jo, que és el que m'he de llegir. De manera que si a mi no em divertís, no funciona. Moltes gràcies, ja han sigut quasi una hora parlant. Han sigut preguntes molt molt interessants. Moltes gràcies, Sabina, moltes gràcies, Silvestre. I ara qui vulgui, Silvestre li dedicarà el llibre o se farà fotografies de grup.